Morella s'ompli de gom a gom, i és que avui estem un dia d'excepció, el dia de l'anunci que l'any que ve hi ha sexeni. D'ací uns moments comença el pregó. Crec que avui Morella i tota la província viu un dia molt important, anunciant que l'any que ve serà la festa gran de Morella i anunciant que també amb ella la província de Castelló té un reclam més per a ser un atractiu. Morellanes i morellans, amics i amigues que compartiu el nostre somni. El 53 sexeni! Visca! Visca Morella! Visca! Les nostres festes, que responen a la nostra tradició, a la nostra identitat com a poble, ja han traslladat sobradament les nostres fronteres. Som ambaixadors de la força d'un poble que molts visitants volen compartir. Este pregó va per tots els carrers de la localitat. Sí, va per tots els carrers perquè tot el món s'assabenti de que els morellans hem decidit complir la tradició dels nostres avantpassats i que 3 segles després volem celebrar este 53 sexeni. Com has vist el teu fill? Pues al principi molt apurat perquè el cavall li ha eixit una miqueta fiero, però bueno, ha sabut controlar i molt bé. És una vegada a la vida, li toque qui li toque i mos ha tocat a nosaltres. Molt contents. És el que significa per a tu ser el pregoner del sexeni? Pues és que representes la veu de Morella, la veu de tot un poble, i això és un honor que una persona ho pot fer cada 6 anys i que te toca a tu, pues això, molt content. Els morellans i les morellanes comencen a treballar de valent per a la celebració del 53 sexeni, però la festa d'est anunci no s'acaba així, continua esta vesprada. O sea que le anem a veure lluitant en el confeti. Estoy deseándolo porque estoy dispuesto ahí a perder estrés, a descargar y además de una forma lúdica y divertida. Yo creo que nos lo vamos a pasar muy bien. Niobelis espera l'anunci del sexeni. Clar que sí, hem vingut a ser a veure què hi ha, l'anunci, tiramos confeti i bueno, repartir una miqueta de cultura gala. La desfilada, com ja veu, és una bogeria. Tenim a molta gent que està disfressant-se de 1000 coses, cada un ha triat un tema i ara començarem una desfilada hasta les carrosses i allí comença la locura de la batalla de confeti. Participa més o menys el que és dins del recorregut 1.300 persones, poc més o menys. Després són les mateixes persones les que hicieron el confeti i a banda visitants, jo crec que calculem que uns 40.000 han vingut avui a Morella. Volem traure tot el que han portat dins durant 6 anys. Tota l'emoció avui la tirarem pels carrers. Això és una locura, els carrers de Morella estan envaïts pel confeti que anuncia que el sexeni ja està així.